Moció de rebuig de Junts per Valls, Esquerra Republicana, Compromís per Valls i la CUP a la decisió del Tribunal Suprem d'inhabilitació del president de la Generalitat de Catalunya. L'Ajuntament de Valls rebutja de forma rotunda i contundent la decisió del Tribunal Suprem d'inhabilitar el president de la Generalitat de Catalunya, el molt honorable senyor Quim Torra, escollit democràticament pel Parlament de Catalunya mitjançant els nostres vots i després d'investidures fallides. Un cop més, la justícia fa política i es situa per damunt de la democràcia. Davant una justícia espanyola que utilitza el seu poder per discriminar arbitràriament i que vulnera de forma reiterada l'estat de dret, al món municipal català tenim la necessitat d'unir-nos i mostrar el rebuig de la sentència de forma conjunta. Els alcaldes i alcaldesses de Catalunya volem manifestar que, 1. Creiem fermament en la democràcia i per aquest motiu només entenem un estat que garanteixi la separació de poders i que respecti i asseguri els principis bàsics d'aquest ordre social. 2. Exigim el respecte absolut pels drets fonamentals, uns drets inherents a totes les persones sense discriminació per les seves condicions personals, socials, econòmiques, polítiques i ideològiques. El dret d'expressió és un d'aquests drets fonamentals als quals els càrrecs electes no renunciarem de cap de les maneres. 3. Condemnem la repressió contra el moviment independentista. Catalunya, la nostra llengua, la nostra cultura, tenen una llarga història de discriminació per part de l'estat espanyol. Som un poble que sempre té un estat en contra, que ens considera, en lloc d'una nació, una colònia. Un estat que no ens respecta i que ens discrimina a nivell cultural, econòmic i social. Una discriminació que els darrers anys ha anat més enllà i s'ha convertit en persecució política contra els nostres representants al govern, al Parlament, als ajuntaments i també en persecució de tota la ciutadania que ha mostrat el seu desacord amb aquest model d'estat obsolet i de formes decadents i que ha optat per defensar de forma legítima la República Catalana. 4. Demanem una justícia justa, ponderada i equilibrada. Una justícia que doni garanties a l'Estat i a tota la ciutadania. Una justícia que ofereixi seguretat i que asseguri l'exercici dels drets de la ciutadania. Una justícia que no faci política, en definitiva. Una justícia que respecti la separació de poders. 5. Rebutgem fermament la sentència del Tribunal Suprem que inhabilita el 131è president de la Generalitat de Catalunya per uns fets que no constitueixen cap delicte i que estan emparats en la llibertat d'expressió. Una sentència totalment grotesca i desproporcionada que deriva de la instrumentalització de diverses institucions de l'Estat, com és, en aquest cas, la Junta Electoral Central. Així mateix, expressem la total solidaritat cap al president Torra, que ha patit dos processos judicials injustos per defensar des de la màxima institució del nostre país la llibertat d'expressió, la llibertat dels presos i dels exiliats i el dret d'autodeterminació. Demanem el màxim respecte per les institucions catalanes i pels nostres representants escollits democràticament. Només amb unes institucions fortes i respectades podem créixer com a país i, malgrat els intents d'arrabassar-nos la dignitat institucional, la nostra màxima prioritat serà preservar-la. Reiterem el nostre compromís amb la República Catalana. Continuarem treballant des de cada poble i des de cada ciutat per materialitzar l'Estat català. Un projecte que compta amb el suport majoritari de la població, que ho ha expressat reiteradament a les urnes el 9 de novembre del 2014 i l'1 d'octubre del 2017. El nostre projecte d'autodeterminació està emparat pels tractats internacionals i per aquest motiu demanem que cessi la persecució injustificada i injusta contra un moviment legítim com és l'independentisme català. Una opció política que és l'única capaç de garantir en aquests moments la democràcia, el progrés social i econòmic i la protecció de la cultura i les institucions. Valls, el 28 de setembre del 2020. Generalitat, Quim Torra. Una inhabilitació inèdita en democràcia i orquestada amb un objectiu molt clar,
el de debilitar l'anhel de llibertat dels ciutadans de Catalunya i impedir el lliure exercici dels seus drets i llibertats més fonamentals. Davant d'aquest fet, davant d'aquest nou atac dels poders de l'Estat i d'aquesta inhabilitació injusta i incomprensible als ulls de qualsevol democràcia europea, volem expressar en primer lloc i de forma clara i contundent el nostre suport al president Torra. Estem al seu costat perquè això va decidir una àmplia majoria dels ciutadans de Catalunya. Perquè encara que aquest Estat no ho vulgui, aquestes són les regles del joc de la democràcia. La inhabilitació del president de la Generalitat per part del Tribunal Suprem és una mostra més de la greu situació on estem immersos. Presos polítics condemnats a 100 anys de presó, exiliats i més de 2.800 persones represaliades per exercir els drets fonamentals. I enfront, un Estat espanyol que lidera les seves clavegueres i la corrupció de les seves institucions, com la d'una monarquia vergonyant que s'enriqueix de portes endins, mentre justifica la violència de l'octubre de portes enfora, o la del Consell General del Poder Judicial, polititzat, més pendent de mantenir els seus privilegis per impartir justícia. La inhabilitació del president Torra demostra, doncs, la deriva repressiva i la desacomplexada d'aquest Estat. La inhabilitació del president evidencia una veritable causa general contra l'independentisme, o dit d'una altra manera, que l'operació Catalunya iniciada pel govern del PP continua, ara, sota la tutela i protecció del govern de Pedro Sánchez, el govern que s'autoproclamava el més progressista de la història. I és que precisament aquest govern, el més progressista de la història, a qui avui, des del carrer i des de la mobilització en suport del president, li tornem a recordar que mai serà l'Estat espanyol qui determinarà l'agenda política de Catalunya. Que només els catalans i les catalanes tenen la potestat de decidir el seu futur. Som nosaltres qui decidirem qui és el president del nostre país. I també som nosaltres qui decidirem el nostre futur polític. A Pedro Sánchez, però, també al conjunt dels poders de l'Estat espanyol, els volem dir que mai renunciarem a defensar els nostres drets i llibertats. Mai renunciarem a exercir lliurement el nostre dret a la llibertat d'expressió, sigui en forma d'un nas groc penjat als balcons o mobilitzats des del carrer. Mai renunciarem als nostres anhels de llibertat i exercir el dret a l'autodeterminació. Cal aturar aquesta deriva repressiva que avui s'ha encarnissat contra el president Quim Torra i les institucions del nostre país. Cal una amnistia clara i imminent pels més de 2.800 represaliats. És necessari i urgent que s'aturin aquesta causa general contra Catalunya. Que els hi quedi clar, seguirem exercint el dret a la llibertat d'expressió i tornarem a exercir el dret a l'autodeterminació tantes vegades com sigui necessari. Perquè només així, i aplicant una amnistia per tots els represaliats, també pel president Torra, es podrà començar a resoldre el conflicte polític a Catalunya. No podran inhabilitar tot un poble. Bé, bona tarda. Us llegiré el manifest en nom de l'Assemblea Nacional Catalana. Moltes gràcies per haver vingut en aquesta convocatòria d'urgència en una jornada de ràbia. A pocs dies de l'1 d'octubre, 3 anys després d'aquella victòria conjunta de la ciutadania i les institucions, l'Estat espanyol continua la seva persistent i innoble repressió contra Catalunya, les seves institucions i els seus ciutadans, com ha fet al llarg de la història. Avui, utilitzant el Tribunal Suprem com a front repressiu, com en el passat fou el militar, ha ratificat la sentència d'inhabilitació del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya contra el molt honorable president Quim Torra, el qual encarna la primera institució de Catalunya. I ho ha fet per haver desobeït una junta electoral de funcions purament arbitrals en períodes electorals, que extralimitant-se amb les seves atribucions va donar les ordres de retirar unes pancartes. Només això ha portat aquesta vergonyosa sentència d'inhabilitació del primer càrrec electe de Catalunya. L'Estat espanyol actual, hereu d'aquella monarquia borbònica que el 1714 va abolir per via militar les nostres llibertats nacionals i polítiques i prohibir la llengua catalana, continua la seva persistent repressió contra la nostra minoria nacional, que vol anorreada i assimilada,
i ho fa atacant constantment els nostres drets civils fonamentals, com el d'expressió o el d'elecció. Només en aquests darrers 3 anys ja són gairebé 3.000 catalans més els represaliats per l'estat ocupat. Tots els partits polítics i institucions de l'estat espanyol, al marge de les seves ideologies, comparteixen el mateix objectiu: mantenir-los sotmesos i espoliats i persistir en la seva voluntat d'assimilar-los nacionalment, culturalment i lingüísticament. Ells no canviaran d'objectiu. Fa 3 segles que el mantenen, el modulen, el fan més evident quan les nostres ànsies de llibertat nacional són més organitzades. Som nosaltres que hem d'entendre la manera d'alliberar-nos d'aquest jou infaust. Davant de la repressió i persecució d'aquests darrers 3 anys, les nostres institucions i els partits polítics que les conformen no han sabut trobar encara el camí conjunt i solidari de lluita per culminar l'objectiu tan viu en la nostra societat mobilitzada. Com a resposta a la inhabilitació, acaten la injustícia, i aquesta inacció debilita el sentit i la força discursiva de la necessària complementarietat de les mobilitzacions de la societat civil davant de la repressió de l'Estat. Creiem que la resposta acordada pels 2 partits del govern i pel molt honorable president, sense la participació de la CUP ni de les entitats civils, és un acord decebedor que perpetua l'autonomisme i gira a l'esquena la primera institució de Catalunya, que mereixia més que això. La independència no la faran els partits i institucions sols, ni tampoc la ciutadania mobilitzada sense una acció conjunta. Cal que les institucions, els partits i la ciutadania actuïn sincrònicament i en conjunt amb l'acció exterior. Aquesta incapacitat, molt evident aquests dies, amb una inexistent resposta política i institucional a aquesta brutal agressió, comporta greus disfuncions en el moviment, confon i frustra la societat i fa que es projecti la frustració contra companys de lluita en enfrontaments inútils que ens debiliten molt. Per assolir la independència plena cal canviar també el comportament de les nostres institucions. El desenllaç de la nostra lluita de causa justa exigeix una societat civil activa i la cooperació i el reconeixement mutu entre aquesta i totes les institucions del país. Les institucions han de culminar les lluites de la societat civil organitzada si no en volen esdevenir un fre. Exigim als partits independentistes i a les institucions que respectin el sentit autèntic de la seva representació política que els atorga al poble per culminar els objectius col·lectius. Aquesta és la veritable dimensió dels lideratges. L'única via possible d'avançar en la resolució del conflicte i assolir l'alliberament nacional és compartir i abordar el camí de futur assumint les pròpies discrepàncies internes. Des de l'Assemblea persistirem en aquest camí de bastir un camí, un objectiu estratègic compartit, indispensable per culminar el nostre procés d'alliberament nacional. Seguirem treballant per exigir la necessària unitat estratègica, vinculada i imbrincada amb la mobilització ciutadana, i ens implicarem al màxim per bastir una xarxa encara més gran d'entitats de la societat civil que facin del moviment i de la mobilització una eina decisiva al servei de la lluita conjunta amb les institucions. L'Estat espanyol no canviarà la seva deriva repressiva. És la seva manera d'afrontar conflictes polítics. Som nosaltres que hem d'entendre d'una vegada que només amb la complicitat de tots i un objectiu estratègic compartit serem capaços de vèncer un mur que a hores d'ara ja està molt debilitat per la seva pròpia lluita de poders i està a les portes d'un greu conflicte intern que hem de saber aprofitar. Tal com vàrem afrontar aquell 1 d'octubre, amb la mateixa complicitat i objectiu compartit entre ciutadania i institucions, hem d'enfocar la resolució de la nostra lluita d'alliberament. I som tots. Només així ho aconseguirem. I som perfectament capaços de fer-ho. Visca Catalunya lliure! Visca!
Candela, comença. Catalunya,